22 minuts passen de la una del migdia, continuem en directe a Benifairó de les Valls parlant de l'alvocat. En aquest cas, alguns ecologistes es mostren contraris a aquest cultiu sempre i quan siga en zones, es produeixen en zones de necessitat hídrica. No és el cas del Camp de Morvedre. Així tot, Mariano, bona vesprada, vosaltres intenteu fer un ús racional de l'aigua. És així, com ho feu? Per suposo, ja ho fem en els tarongers i ara, evidentment, ho fem també en els alvocats, o en els aguacates, que és més conegut. No estem gastant ni més aigua, estem gastant simplement la mateixa, però no tenim més remei. I la prova està que els aguacates estan responent molt, molt, molt bé. El sistema que empreu per a regar-los, el trobem així, és el rec per degoteig, veritat? Gastem el rec de goteig, estem aconsellant en les plantacions unes gomes un poquet diferents a les antigues per gastar menys aigua, però en principi. Però, bueno, sí, si no, l'aguacate sense goteig és difícil de criar. A banda, tu has comentat que és un cultiu que en aquest cas substituís al taronger. Si l'haguem d'equiparar, quanta aigua necessiten els alvocates per a produir? El mateix. En aquesta zona mateixa que estem ara, estem gastant, no el mateix, estem gastant un poquet menys que molts tarongers, però no és una que estem regant 2 hores al dia contínuament i els alvocats ja estan per vore, o sigui que no... Si parlem en litres d'aigua? Pues sobre, o metres cúbics? En metres cúbics estic parlant 350-360 metres cúbics a l'any per fanecar. No els 600, o sigui que fas la regla de 3 i els 600 litres que diuen per quilo no eixen, a mi no m'han eixen. Moltíssimes gràcies, Mariano. Parlem sobretot d'estalviar aigua per a poder parlar d'un cultiu realment sostenible. I així tenim a Néstor. Néstor, et fem la pregunta. Si parlem de l'alvocat, parlem d'un cultiu sostenible, és ecològic? És un cultiu sostenible, a part que és un cultiu que és una alternativa molt vàlida a la zona aquesta per la rentabilitat que té, és un cultiu sostenible perquè també fem menys tractaments químics, de moment, menys tractament, té menys plagues, menys problemes, i també, el que parlava abans Mariano, el tema de l'aigua, més o menys, estem gastant la mateixa aigua i inclús en alguns llocs menys. Tens que tindre l'advocat en compte que segons l'aigua que tens, segons el terreny que tens, t'has tirat més aigua. I en alguns terrenys que són arcillosos estem gastant menys aigua que el taronger. Moltíssimes gràcies, Néstor. Així tenim aquest producte, l'advocat que s'estén pel territori i sobretot fent un ús racional de l'aigua.